Els nostres rookies d'avui són els xiquets i les xiquetes del Pinós. Avui ens ensenyen com practiquen el bàsquet. Vam començar l'any 1980, vam començar els primers entrenaments a l'institut que havia així i després ja el vam federar com el club es deia Club de Tenis del Pinós. A partir de l'any 96 ja van crear els estatuts i van crear el Club Bàsquet del Pinós. Des de l'any 96 fins ara, aquí estem, practicant bàsquet tots els anys. Tenim 9 equips i d'ells s'està competint 8 i som uns 90 xics, tenim molts equipos mixtos. A vegades participen molt en els xics i tenim equipos molt bons. Jo me vaig apuntar des que era molt petita perquè veia que era un esport molt divertit, ja que es juga en equip. Tenir una bona educació esportiva principalment, després participar, respetar al contrari sempre y luego lo que es el valor de jugar en equipo. El respecte a l'entorn, als companys, a l'entrenador, a l'àrbit, als contrincants, als pares, a tot. Aquest és un dels valors més importants que nosaltres influïm. Jo jugo des de fa 7 anys i m'he apuntat al bàsquet perquè m'agrada molt jugar, tirar, jugar amb amics. ¿Cuántos anys tens? 6. I des de quina edat jugues a bàsquet? Desde este club. A mi m'agrada jugar al bàsquet i estar amb els amics. Lo que s'ha creat sempre és grup d'amics. Molta importància el crear grups d'amics i d'amigues que s'han mantingut des de xicotets fins a ja més majors i quan ja s'han deixat de jugar al bàsquet. Es crea una amistat ahí que és molt forta i molt important. El millor club és el Pinós. Estem tots molt units i ens agrada guanyar, ens agrada jugar en equip, no ens agrada fer les coses individualment. Jo crec que els factors que té el bàsquet és que és molt respectuós. El bàsquet també és un esport per a gent intel·ligent, o sigui, és un esport de la intel·ligència també, perquè tens que fer moltes coses, prendre decisions de manera molt ràpida, de molta rapidesa.